A aquesta hora ens acompanya i podem saludar la vicesecretària primera del PSC, Lluïsa Moret. Lluïsa, bon dia i moltes gràcies. Bon dia, moltes gràcies, és un plaer ser aquí amb vosaltres. A primera hora, quan obríem el programa, comentava que tenim la sensació als mitjans, als periodistes, que s'està com caldejant molt l'ambient de cara a aquesta conferència de presidents que ha d'haver-hi demà. A principis de setmana hi havia aquesta possible amenaça de que els presidents del PP no hi assistissin si no s'incloïen diversos temes. Finalment es farà i en principi participaran tots perquè s'han inclòs tota aquesta tirallonga de temes que no sé si faran que sigui gaire operativa al final, perquè si s'ha de parlar de tot això i ho han de parlar tots els presidents de les comunitats tindran temps per debatre i arribar a gaire a cap conclusió. No sé com viu, vostè que és alcaldessa, que és presidenta de la Diputació, aquest ambient polític que tenim aquests últims dies, aquesta setmana. Bé, com bé deies, com aquestes responsabilitats institucionals, jo crec que el més important és mantenir el respecte institucional i no emmascarar-lo o contaminar-lo d'altres coses. Les institucions són fonamentals per transformar les coses, per impulsar actuacions, projectes, polítiques públiques que al final van adreçades a generar qualitat de vida i benestar dels ciutadans i ciutadanes. Aquesta és la nostra responsabilitat i la nostra obligació. Per tant, que finalment es faci després de tot el soroll, després de tots els, amenaces i tot el que hem escoltat fins ara, que finalment es faci aquesta conferència, que es faci a Barcelona i que tots i totes els presidents i presidentes de les comunitats autònomes assisteixin a debatre i a dialogar sobre els temes que cada un ha posat sobre la taula, és una bona notícia, més enllà de tot l'altre. És una bona notícia perquè això és el que s'ha de fer, perquè això és normalitat institucional, perquè aquest espai és un espai estable, és un espai absolutament necessari per tenir aquesta voluntat d'intentar intercanviar posicions, debatre políticament sobre temes rellevants. L'habitatge és un tema rellevant, el finançament és un tema rellevant i molts altres que interessen, òbviament, a la Generalitat de Catalunya, però també a altres comunitats autònomes. Insisteixo, més enllà de tot plegat, ja veurem com es desenvolupa al final, no? Aquestes coses tenen les seves dinàmiques, però per nosaltres, en aquest moment, la bona notícia és que es farà, que a més s'ha inclòs els temes que les diferents comunitats autònomes creuen que són rellevants i que es farà a Barcelona. La preocupa per això que avui amb el que pugui passar, perquè aquestes coses ara mateix ja ens estem acostumats una mica a qualsevol cosa, que a última hora el PP faci alguna maniobra i al final no hi participin, o estic pensant en aquella trobada de consellers de Justícia que van venir però després van decidir no participar-hi perquè també es queixaven dels temes que s'hi tractaven i que d'alguna manera s'acabi boicotejant o s'acabi impedint d'alguna forma? Jo crec que ja hem arribat fins aquí, crec que no passarà. Però sí que és veritat que el PP o el Partit Popular ens té acostumats a aquestes coses, no? És a dir, ens té acostumats a instrumentalitzar les institucions en funció dels seus interessos partidistes i també a fer aquests espectacles que ells creuen segurament que desgasten el govern, però que al final el que fan és desgastar i generar desafecció d'allò que és públic i generar desafecció del sistema democràtic. Ells hauran d'explicar per què fan aquestes coses i ells hauran d'explicar quins són els seus objectius. Però, evidentment, objectius institucionals no són, sinó que són objectius absolutament partidistes en la línia que ells creuen que els hi pot beneficiar a l'hora d'enderrocar el govern i en aquest cas també anar en contra del president Pedro Sánchez. Entenc aquesta deriva del PP. Ho dic pensant també en aquesta manifestació que s'ha convocat de cara a diumenge en què denuncien tot el que està passant al voltant del PSOE, aquestes investigacions judicials que ja han obertes amb la dona de Pedro Sánchez, amb el seu germà, etc. I parlen directament de màfia, diuen màfia o democràcia, és aquest lema. Entén aquesta deriva? Doncs sí, entenc, perquè el Partit Popular sempre ha fet el mateix. Si ens remuntem a com van intentar, i finalment ho van fer, com van abordar el govern de Felipe González o el govern de José Luis Rodríguez Zapatero, jo era molt petita i encara me'n recordo aquello de vaya ese señor González, no?
no? Vull dir, sempre el Partit Popular, quan les urnes no els hi han donat resposta positiva i els ciutadans i ciutadanes d'aquest país han triat altres forces polítiques per tirar endavant, en aquest cas els governs, el govern d'Espanya, utilitzen totes les eines o tots els instruments que ells tenen a mà, això, per desgastar el govern i sobretot per atacar de forma, jo des del meu punt de vista, deslleial i indecent al president del govern, en aquest cas en Pedro Sánchez. Ja estem acostumats, és a dir, home, a mi em fa una mica de vergonya que l'únic partit d'aquest país que ha estat condemnat als tribunals per corrupció vulgui donar lliçons de lluita contra la corrupció. L'únic partit que té un grapat de casos oberts de càrrecs institucionals justament per aquests temes, tiri pedres a d'altres. En tot cas, el que hauríem de fer és treballar tots plegats, evidentment, per preservar les institucions, per aclarir, si hi ha casos, evidentment, a veure que n'hi ha, per aclarir aquests temes i que realment sigui la justícia la que actuï i que ho clarifiqui l'abans possible. Ara, abans parlava vostè de deslleialtat per part del PP. Els populars ara mateix són un dels principals no sé si dir perills per al funcionament de l'Estat, però sí un dels elements més desestabilitzadors que hi ha al sistema polític espanyol. És que jo crec que està clar que el PP no assumeix el seu rol, i el seu rol és el partit, evidentment és el primer partit de l'oposició, per tant té una funció claríssima, que evidentment és fer control del govern, però també és posar sobre la taula aquelles polítiques públiques, aquelles propostes que creuen que són les més adients, òbviament, per transformar la direcció en aquest cas d'Espanya, i aquesta funció no l'està fent. Jo no sé si algú té clar quines són les últimes propostes del Partit Popular sobre temes rellevants al país, més enllà de tots aquests espectacles dantescos en els que estan participant. Per tant, el Partit Popular ha renunciat a la seva funció com a institucional, com deia, i a la seva responsabilitat d'estat, i s'ha centrat i està posant tota la carn a la graella, tots els seus mitjans, habidos i por haver, insisteixo, en un únic objectiu, que és enderrocar el govern i sobretot atacar i desgastar el president del govern. És així. Mireu i feu, vosaltres que evidentment sou els experts, feu hemeroteca de les últimes setmanes. Què diu el Partit Popular que tingui a veure amb la vida quotidiana de la gent? Vostè com a militant, i parlant d'aquest esperpent, aquests espectacles que estem veient, ahir va haver-hi aquesta roda de premsa de Leire Díez. No sé si la va poder No la vaig veure. Però vostè com a militant socialista, queda satisfeta amb el que s'ha explicat d'això? Creu que s'hauria d'anar al fons de la qüestió, saber ben bé qui hi ha darrere de tota aquesta investigació, si realment ella no treballava per ningú, com deia ella, no? Ni fontanera, ni no recordo ben bé com era la frase, però que no treballava per ningú del partit, que ningú li donava ordres, que ho feia tot per fer un llibre. Vostè creu que amb això ja n'hi ha prou o s'ha d'anar al fons de la qüestió? Jo crec que com a militant socialista el que puc dir, no solament en aquest cas, sinó en altres situacions que s'han produït, el Partit Socialista ha actuat sempre ràpidament i amb contundència. Vull dir, és el que ha fet en aquest cas. És a dir, actuar, és a dir, obrir un expedient, demanar explicacions i, evidentment, intentar aclarir el que ha passat. No? Jo crec que això no ho han fet d'altres, però, per tant, aquestes coses són molt complexes i estem parlant d'un partit que té milers i milers de militants. Llavors, jo crec que des del meu punt de vista, com a socialista, crec que s'ha actuat en celeritat i que la voluntat és aclarir i resoldre aquest tema. Creu que Pedro Sánchez hauria de donar explicacions? Dic perquè de moment no n'ha parlat, no sabem si ho farà demà o a les properes hores, però de moment no s'ha pronunciat. No sé si ell directament hauria de ser qui digués alguna cosa sobre el cas. Crec que, insisteixo i reitero, que s'ha fet el que calia. És a dir, és el partit el que ha actuat, és el partit el que ha pres la decisió respecte al que aquest context, aquest cas que ens ha sorprès a tots, no? I és el partit el que ha d'aclarir què passa. Demà hi ha, com dèiem, aquesta conferència de presidents. De fet, una de les coses que ha dit Pedro Sánchez les últimes hores és aquesta carta que ha enviat als presidents de les autonomies per parlar d'habitatge. No sé si és gaire optimista en què es pugui tancar un acord com el que proposa ell per augmentar la inversió en habitatge, per crear, ampliar el parc d'habitatge públic, tenint en compte els precedents com, per exemple, que les comunitats on governa el Partit Popular ni tan sols s'està aplicant la llei d'habitatge aprovada pel govern espanyol.
Home, el president del govern d'Espanya, en aquest cas d'aquest govern progressista, ha posat sobre la taula en aquests moments el problema o el repte més important que tenim com a institució, que és garantir un dret fonamental. L'accés a un habitatge digne és un dret fonamental dels ciutadans i ciutadanes, i està clar doncs, que això no s'està produint i que hi ha molta gent que, tot i tenir feina, tot i tenir recursos, no pot accedir a un habitatge, perquè és veritat que els preus dels habitatges en molts entorns del nostre país s'ha disparat. Per tant, jo crec que té tota l'obligació, i així és com assumeix aquesta responsabilitat, a afrontar i a voler compartir aquest repte amb els presidents i presidentes de les comunitats autònomes. Per tant, carta pertinent sí, proposta pertinent sí, perquè si surts al carrer, com dèiem abans, i realment escoltes les reivindicacions legítimes dels veïns i veïnes, aquest és el primer problema o el primer malestar que es pot copsar. Per tant, és pertinent que es parli d'habitatge. Ara, també dèiem com els enfocaments, en aquest cas, d'altres partits polítics, en aquest cas del Partit Popular, estan molt lluny d'aquesta preocupació, d'aquesta prioritat, perquè prioritzen altres coses, i prioritzen els privilegis en lloc dels drets. Però jo crec que, tot i així, és igual, el president té l'obligació i la responsabilitat de fer-ho, i així ho ha fet. Ara, els que hauran de respondre de si es vinculen o no, o realment participen de la construcció d'aquesta solució, és els presidents i presidentes de les comunitats autònomes del Partit Popular. A nivell català, clar, recordem que les competències d'habitatge, la majoria les tenen les comunitats autònomes, i a nivell de Catalunya, que no tenim pressupostos, tot i que s'han anat aprovant aquests suplements de crèdit. Com impedeix la falta de pressupostos en poder aplicar una política d'habitatge més ambiciosa? Home, evidentment els pressupostos sempre són necessaris i és un instrument fonamental per l'acció de govern, però com heu vist també, el govern de la Generalitat, presidit per el molt honorable Salvador Illa, des del primer moment ha vingut a governar i està governant, i està buscant, i ha buscat recursos necessaris per les vies possibles, en aquest cas els suplements de crèdit, per implementar no solament els acords d'investidura amb Esquerra Republicana i Comuns, sinó donar resposta a quins són els problemes del país. I l'habitatge ho és. I des del primer moment, i ja fa mesos, el president ja ha tirat endavant un pla molt ambiciós per generar 50.000 habitatges a Catalunya d'aquí al 2030, i està actuant en aquest sentit, i en els complements de crèdit també s'han incorporat compromisos pressupostaris en aquest sentit. Ara hem fet una cosa molt important, que sembla que no, però ho és identificar sòl. És que l'habitatge s'ha de construir en algun lloc. I a través dels ajuntaments i dels cens municipals, identificar quins són solars, quin sòl està disponible per poder construir ja el abans possible aquestes promocions que han generat un banc d'habitatge públic i assequible al nostre país, que no hi és o és escàs. Això és la primera funció, i això estem actuant, i estem ja tenim aquests gairebé 600 identificats, aquests 600 solars, que poden en els propers anys ja poden acollir més de 20.000 habitatges, en aquest diguéssim compromís cap als 50.000 habitatges. Però després hi ha moltes altres polítiques vinculades a l'habitatge, com són els ajuts de lloguer, els joves, sobretot especialment dels joves, per poder facilitar l'accés a aquest habitatge de lloguer assequible, l'aplicació, com bé deies, de la llei d'habitatge, i moltes altres, la rehabilitació d'habitatge, les negociacions amb la Sareb per poder, perquè hi hagi aquesta sessió d'habitatge. Vull dir, s'estan treballant molt intensament, us ho asseguro, des del govern, en aquest àmbit, perquè entenem que és un dels reptes més importants del país. En aquest sentit, com a presidenta de la Diputació, ha notat un canvi amb l'arribada de Salvador Illa a la Generalitat en comparació amb el govern de Pere Aragonès, per exemple? Doncs el canvi que nosaltres hem notat, millor, evidentment, és que és un govern obert absolutament als ajuntaments. És un govern que no està d'esquena al municipalisme, tot el contrari, que a més... Perdó, ho estava el govern de Pere Aragonès, això? Jo com a alcaldessa puc dir, jo no diré que fos un govern, evidentment, que estigués d'esquena, però és veritat, i això és veritat, que aquesta sintonia municipalista que existeix ara, jo no la vaig notar, i ho dic com a alcaldessa d'un municipi concret. Per tant, bé, per exemple,
tots hem de passar, per exemple, doncs, amb les polítiques de sequera, no? I com doncs, es van aprovar doncs, una sèrie de sancions als municipis, no? En lloc de fer inversions, no? Per garantir el subministrament de l'aigua potable doncs, en els nostres municipis, com a exemple. Doncs, bueno, sense qüestionar la gestió del govern d'en Pere Aragonès, en absolut. Tot el contrari. Però, per altra banda, sí que haig de dir que tenim un govern obert al municipalisme perquè molts consellers i conselleres són exalcaldes i alcaldesses, per tant, coneixen perfectament què significa estar al front de la política de proximitat, que és la política que es fa al carrer i la política que escolta directament les necessitats dels veïns i les veïnes, i a més és un govern que trepitja territori, que escolta directament els seus interlocutors naturals, que són els alcaldes i les alcaldesses, el teixit social dels territoris, i en funció d'aquesta connexió directa, jo crec que es posen sobre la taula polítiques que tenen a veure amb la política útil, amb la utilitat pública i amb els problemes reals. No? Això sí que és veritat que puc dir que ho hem notat, i ho noto jo com a presidenta de la Diputació, però ho noto jo amb la meva interlocució amb els 311 municipis de la demarcació de Barcelona. Doncs mira, ara mateix, aquest dimarts estava trepitjant el Moianès, no? Els municipis també petits, doncs no solament hem de parlar des de la mirada urbana, les grans ciutats, l'entorn més metropolità, no? Hi ha molts municipis a casa nostra, petits, amb moltes necessitats i amb altres realitats que també hem d'escoltar i a les que s'han de donar resposta. Ara que em parlava d'aquest contacte amb la gent, no? I aquesta escolta directa, m'ha vingut al cap l'acte de dilluns d'Òmnium al Palau de la Música, en què el president Illa va escoltar, no? Vam veure aquelles imatges escoltant aquells crits d'independència, que la sensació que es veia per les imatges és que estava una mica incòmode. No sé si vostè ho va veure així, si el govern de Salvador Illa amb la qüestió de l'independentisme segueix una mica incòmode, per dir-ho així. Jo hi era, en l'acte, sí, darrere del president. No, incòmode no. El que passa és que, evidentment, jo crec que s'ha de respectar. Evidentment, hi ha molts catalans, cada vegada menys, ho hem de dir també, ho diu el CEO, no ho dic jo, però hi ha molts catalans i catalanes que encara tenen aquesta aspiració, no? Cap a l'independentisme, i els hem de respectar. Jo crec que des de les institucions s'ha de gestionar la diversitat, s'ha de, com deia abans, respectar, i sobretot s'ha de treballar a favor de la convivència, i per tant que tinguem un país on tothom convisqui amb tranquil·litat, pensi el que pensi, no? I defensi el que defensi. Jo crec que el que es va demostrar l'altre dia en l'acte és un acte organitzat per una organització concreta, que al final de l'acte es va produir unes manifestacions d'unes persones que defensen un ideari, i nosaltres vam assistir perquè, evidentment, les institucions, com deia abans, nosaltres complim de forma rigorosa el paper de les institucions, i aquest paper de les institucions és estar a tot arreu i escoltar a tothom, no?, del país. Vam assistir amb legitimitat i vam respectar aquesta manifestació. Tornant a la conferència de presidents, un dels punts que també s'hi tractarà és aquest finançament singular que forma part dels acords d'investidura del president Illa amb Esquerra Republicana, no? I que en principi hauríem de veure avenços en les properes setmanes, tal i com estaven compromeses les parts. No sé si el fet que aquest divendres es tracti a la conferència de presidents farà que la qüestió torni a aixecar allò ampolles d'alguna forma a la resta de l'Estat, no? Els presidents del PP ja han dit que estan en contra que Catalunya surti del règim comú, però és que també s'hi han pronunciat en contra diputats de Sumar, de la coalició de govern, no? de l'Aragó, del País Valencià, etc. Vull dir, no sé si això serà una de les traves més importants. Jo no sé com es desenvoluparà, òbviament, ja ho veurem, no? O com es abordarà aquest tema en la conferència de presidents i presidentes de les comunitats autònomes. És evident que el tema del finançament autonòmic s'ha d'abordar, i és un tema pendent des de fa molt de temps, i que el que demanem nosaltres des de la Generalitat de Catalunya en aquest pacte d'investidura d'Esquerra Republicana, que és un finançament singular, primer, moltes crítiques que he escoltat d'alguns presidents autonòmics, primer el que haurien de llegir és el document d'investidura, perquè diuen coses que no tenen res a veure amb la realitat. Ningú ha dit que sortim del règim comú.
per exemple, no? Volem una singularitat que mereix Catalunya, que necessita Catalunya, perquè necessitem els recursos necessaris per tirar endavant les polítiques públiques que necessiten els catalans i les catalanes. I és això el que hem acordat el PSC, en aquest cas, amb Esquerra Republicana, i sí que va permetre, o va ser un dels punts rellevants per la investidura del president Illa. I estem treballant intensament, perquè el que passa que és molt complicat, és un canvi estructural respecte al sistema de finançament i també respecte als aspectes fiscals, no? El paper que ha de jugar l'Agència Tributària Catalana, entre d'altres. Per tant, jo el que puc dir és que, no sé què passarà aquest divendres a la conferència de presidents i presidents autonòmics, però el que puc dir és que el compromís d'aquest govern, i liderat també per molt honorable Salvador Illa, és complir els acords. I aquest punt és un acord d'investidura. I farem tot el possible, i estic convençuda que es complirà, perquè és un acord, però sobretot perquè és bo. I és bo per Catalunya. I no va en contra de ningú d'Espanya. És a dir, el fet que li vagi bé a Catalunya també li anirà bé a Espanya i no va en contra i no vol perjudicar a cap altre territori o cap altra comunitat autònoma. Perquè, a més, en aquest model singular que plantegem sobre la taula, es contempla també la solidaritat i les aportacions solidàries. Vull dir que no hauria de tenir res que fes patir a ningú. Ara, com sempre hem dit, aquestes reaccions del Partit Popular que són populistes, que són sistemàtiques, es basen primer en el desconeixement, perquè està clar que no s'han llegit res del que té a veure amb el finançament singular. Clar, vostè diu crítiques del Partit Popular, però aquí també hi ha algun baró del PSOE que també s'hi oposa. Estic pensant en el president de Castella-La Manxa, el mateix. Que de fet ahir parlava de convocar eleccions anticipades. El mateix argument, que s'ho llegeixi. Dic, sobre això que deia ahir Page de les eleccions anticipades, vostè creu que s'hauria de convocar eleccions el president Pedro Sánchez? No. Jo crec que, a veure, si apartem el soroll, totes les dades econòmiques, socials, que està posant aquest govern sobre la taula són positives. És que no parem de conèixer dades positives, dades vinculades amb la generació d'ocupació, dades vinculades amb la disminució de persones a la taxa d'atur, dades vinculades amb prestacions socials, amb drets socials, amb millores, estem parlant de l'habitatge, estem parlant de moltes altres coses. Doncs, insisteixo, si apartem el soroll, és que el que està aconseguint aquest govern progressista liderat per un president socialista és bo. És bo per la majoria dels espanyols i espanyoles i, per tant, també és bo pels catalans i les catalanes. Per tant, per què ha d'avançar les eleccions? Per què? És a dir, si les coses estan funcionant i estan funcionant bé. Doncs, insisteixo, perquè hi ha interessos partidistes, en aquest cas, el primer partit de l'oposició que hauria de fer una altra feina, i que, evidentment, ha posat l'accelerador des d'aquesta perspectiva partidista, doncs no. Evidentment, el president fa el que ha de fer, inclús en les crítiques d'altres companys, que són respectables, totes les manifestacions són respectables, però, evidentment, no compartim i creiem que, com que és un govern que governa, és un govern que està aconseguint indicadors positius, ha de continuar i ha d'esgotar el mandat. Sí que és veritat que avui a La Vanguardia hi ha un article que explica que tot i aquestes bones dades econòmiques, una de cada 4 persones a l'Estat es troba en risc de pobresa o exclusió social, que cada vegada aquesta xifra va augmentant, que fins i tot afecta persones que tenen feina, és a dir, que tenir un contracte laboral ja no garanteix estar fora d'aquest risc d'exclusió social. Clar, a vegades xoca una mica aquestes dades potser més macroeconòmiques de que l'economia funciona amb el que la gent del carrer percep. Aquí no sé si el govern està fallant d'alguna forma o si és que el sistema està fallant. No, però per això el president del govern i el govern posa a la taula parlar d'habitatge. És a dir, quin és com deies, no? Hi ha gent, evidentment, les taxes d'ocupació pugen, hi ha feina, hi ha activitat econòmica, hi ha dinamisme econòmic, hi ha prosperitat, es genera prosperitat, però tenim un problema fonamental que és l'habitatge i l'accés a l'habitatge. És a dir, si mentre els preus de l'habitatge estiguin on estan, doncs evidentment una part dels salaris molt importants o han d'anar adreçats a cobrir, com dèiem, aquest dret fonamental. Per tant, s'ha de parlar d'habitatge, que és un dels riscs que en aquests moments, o un dels factors que està generant més risc d'exclusió.
L'accés a l'habitatge, insisteixo, entre d'altres, però aquest és el fonamental. Per tant, per això el president del govern posa a la taula i diu, parlem d'habitatge, perquè en aquests moments doncs, hem de veure com abordem aquest tema. Però per això també, per desactivar progressivament les dades o els indicadors de pobresa i de vulnerabilitat, s'ha de fer una cosa que el president Illa repeteix fins a la sacietat, que és el tema de la prosperitat compartida. No n'hi ha prou en generar activitat econòmica, que també, que és absolutament necessari. No n'hi ha prou en que hi hagi dinamisme econòmic, sinó que aquest és el paper de les institucions. O sigui, les institucions han de treballar i han d'intervenir perquè aquest desenvolupament econòmic sigui compartit. I no solament compartit, sinó redistribuït. I això doncs, és els únics que ho poden fer, evidentment, són governs d'esquerres, governs progressistes. Ja per acabar, senyora Moret, una de les qüestions que també planarà demà amb aquesta conferència de presidents és tot el que envolta aquesta sentència del MNAC amb les pintures murals de Sixena. L'altre dia el president de l'Aragó, Jorge Azcón, deia que volia aprofitar a veure si era possible parlar amb Salvador Illa per aquest retorn d'aquestes pintures. Clar, s'ha parlat molt del perill de les pintures, de tot el que implica el trasllat, però jo també pensava ara amb el que vostè deia, d'aquests atacs, d'aquest intent de descavalcar el govern i fins i tot amb la qüestió del finançament singular, d'anar aquest contra Catalunya. S'ha explicat que pintures de l'Aragó n'hi han repartides per diferents llocs de l'Estat, n'hi ha al Madrid, al Museu del Prado, i en canvi només s'han denunciat les que hi ha al MNAC i s'han reclamat el retorn de les que hi ha al MNAC. No sé si perceben una certa catalanofòbia, un cert odi que fins i tot pot donar rèdits electorals a aquests partits a la resta de l'Estat. Home, jo no ho sé ben bé, és a dir, sí que és veritat que ja ho hem dit, hi ha una sentència, i les sentències nosaltres les respectem i les complim, però també en aquest cas això ha de ser compatible també amb les opinions dels experts del MNAC, no? És a dir, clar, jo crec que també hem de valorar no posar en perill la preservació d'aquestes pintures que formen part del nostre patrimoni, del patrimoni històric ja de tothom, més enllà de les fronteres entre territoris. Però sí que és veritat que en algun moment, i jo crec que és evident, ja més enllà de les pintures de Sixena i més enllà d'aquest cas concret, que el Partit Popular sempre ha valorat com un element electoral o com de rèdit electoral anar contra Catalunya. És a dir, això és un tema recurrent, no? Tots recordem la recollida de signatures contra l'Estatut i moltes altres coses, i ho hem dit moltes vegades, i l'hem demanat al senyor Feijóo i l'hem demanat al Partit Popular, que deixi d'atacar Catalunya i deixi d'instrumentalitzar Catalunya per obtenir rèdits electorals al resta d'Espanya. I això, insisteixo, no té res a veure amb les pintures, o no sé, però en principi no parlem de les pintures, parlem d'una estratègia habitual del Partit Popular allà on governa i sobretot des de la lògica de la seva lògica partidista. Per tant, sí que és veritat que ens hem trobat i ens continuarem trobant segurament amb aquesta estratègia que espero que reverteixi, perquè al final està clar que no obté els rèdits que ells creuen, perquè al final els ciutadans i ciutadanes no se'ls pot enganyar. Finalment no se'ls pot enganyar. Es pot generar molt de soroll, es pot generar també inclús molt de patiment, perquè és veritat que, insisteixo, jo com a alcaldessa estic al carrer i la gent està cansada d'aquestes coses. La gent vol tenir una vida tranquil·la, vol que els seus representants democràtics, i per això hem de defensar el sistema democràtic, i els vots democràtics facin la feina que han de fer, que és defensar els seus interessos i defensar els seus drets, que l'oposició faci d'oposició, que el govern faci de govern, i que, insisteixo, no haguem de veure en aquest cas aquesta ofensiva, agressiva del Partit Popular amb un objectiu que, insisteixo, des del nostre punt de vista ara no toca. Per cert, dic, com a alcaldessa, i ara que deia que escolta aquests problemes del carrer, la qüestió del vel, per exemple, és un problema que li hagi arribat a vostè des de Sant Boi? La qüestió del vel no és un problema, el vel no és un problema. El problema és la instrumentalització que fa aquests temes per generar odi i per dividir les persones. No? És a dir, nosaltres com a un municipi metropolità de 85.000 habitants
on conviuen gent d'orígens molt diversos. Insisteixo que la gent conviu a l'escola, conviu a l'espai públic, amb la màxima normalitat possible. Ara, quan es generen aquests estats d'opinió, quan es posa a càrrega per generar odi, evidentment aquests populismes moltes vegades arriben als barris i posen en risc aquesta convivència. Alcaldessa de Sant Boi, presidenta de la Diputació de Barcelona, vicesecretària primera del PSC, Lluïsa Moret, moltíssimes gràcies per haver passat pel matí a Radio Estel. Moltes gràcies per convidar-me i estic a la vostra disposició sempre. Un plaer.